Bon dia, amics nostres. Avui tinc una sorpresa per tu, Òscars. Gràcies, Paquita. T'he d'enviar un lloc. Jo aniré allà on tu me diguis, com sempre. Calla! I què passa si t'envia per allà fum, eh? Mira, Òscars, t'he d'enviar a Saturn. A Saturn, però Saturn és un planeta molt en fora. Què és Saturn? A Cinem, Òscars. Però a Sineu? Jo quines feines hi tenc a Sineu? No, a Cineu, en Esparo, per dalt. Bon dia, bon dia. Ué, com Hola, anam? Paquita. Com anam? Molt bé. Paquita. Paquita. Man, Paquita, tu no creus que tu i jo tenim la recepta per acabar la crisi? Jo no, des de luego. Si tu la tens, ha estat salvada. Jo, no. Tu no la tens? No. I doncs jo sí que la tenc, amiga nostra. I per això fem venir aquest amic nostre. Hombre, así me gusta. Gente mayor trabajando. Este es el futuro de España. Sí, en el manco que ho fa feina, gente mayor, això dona per nosaltres, Sí, Paquita. per nosaltres, va, Paquita. Sí, ja ho veig. Per això fem feina. Claro. Mem, aquest és el president, no és vera? Què li cuinaries tu, Paquita, amiga nostra, perquè troc que darrerament fa molt mal a cara? Jo també aquí el trobo. Té la cara de pastes agres, Sí. L'hem d'endolcir. Li farem un postre, Òscar, que troba rei. Sí, Paquita. L'endolcirem un poquet. Endolcirem. Un postre? Bueno, esto no lo he entendido mucho, pero yo había venido, Paquita, en busca de la receta contra la crisis, ¿eh? Porque todo lo que cocino últimamente se me quema. Jo ho crec. I tant que ho crec. Saps què farem, Paquita, amiga nostra? En aquest l'esquimatxarem, perquè jo crec que la millor contra la crisi és fer polític esquimatxant. No t'ho digues proves, Paquito Dolors, els afrantorrats. Deixa-la anar, que cerqui. Cerqui remei per la crisi. Bueno, yo lo que quería era salir de la crisis, ¿eh? Pero me parece que el voy a salir es de esta cocina, ¿eh? Hala, adiós. Òscars, agafa el clan d'esquimatxant, aquest amic nostre. Jo per mi, dues Paquites són massa. Te pareix? I això de 2 per 1, què tal? No te va bé? No. No, i això que l'estim com un fia. I jo també, que l'estim. Jo també vos estim.